Bon dia. Bienvenidos. Welcome, everybody. Benvinguts al Fòrum Impulsa 2014. Un procés iniciat a l'any 2010 per la Fundació Príncep de Girona amb l'objectiu de descobrir i alhora promoure les condicions educatives, tecnològiques, econòmiques, polítiques i socials necessàries per transformar la societat. Por primera vez, jóvenes con capacidades y con nuevos recursos disponibles gracias a la tecnología, tenemos el potencial de transformar los procesos de creación y de distribución de valor. Unos cambios que afecten al corazón de la organización social y económica de nuestra sociedad. With this in mind, in its fifth edition, the Impulsa Forums aims to become an amplifier for the successful projects and initiatives based on open and collaborative models. Se'ns obre un horitzó ple de possibilitats que permeten superar les limitacions del sistema actual i fixar fites més ambicioses amb l'accés universal al coneixement, en la participació dels ciutadans en tots els àmbits i en la generació d'un sistema econòmic i social eficient i sostenible. Tant els que som avui aquí com els que ens segueixen des d'altres punts de la nostra geografia, tots estem disposats a aprofitar el moment i l'oportunitat per conèixer de primera mà aquestes iniciatives. Impulsa is structured around different formats in which the speakers and attendees interact. This encourages bonds to be formed, which in turn may lead to new projects. Impulsa gives attendees the opportunity to listen to renowned experts in the plenary sessions and to take part in different parallel activities such as workshops and conversations in small groups with people recognized for their professional and personal achievements. All this with the common goal of providing young people with the tools to define their own futures. Hoy más de 1.300 personas están siguiendo desde el Auditori de Girona el Fòrum Impulsa, que también se transmite por streaming a través de la página web del Fòrum, el Campus Channel de Campus Party y del portal Universia. Un fòrum que podeu compartir també a través de les xarxes socials.